Anem a començar amb les notícies. M'agrada aquesta secció perquè hi ha moltes notícies tecnològiques que no se'n parlen i n'hi ha de bastant interessants, és a dir, n'hi ha que són, com ho diria jo, prou rellevants. Jo aniré fent una escala, vale? Jo crec que començaré des de lo que jo crec menys rellevant a lo que sí que crec molt rellevant. Ok, perfecte, família. Recordo, si voleu fer algun tipus d'opinió, voleu dir qualsevol cosa, no sigueu tímids, feu-ho, endavant. El que dic, vaig a parlar-vos de les notícies començant des de lo que jo opino que és menys rellevant a lo que opino que és molt més rellevant, no? Primera notícia de totes. Són notícies que he anat recopilant entre dimarts i dimarts, vale? Entre tota aquesta setmana. Després de 20 anys, iPod deixarà de produir-se. És a dir, deixaran de fabricar-se iPods. Recordem que és un reproductor de música que va ser molt revolucionari. Va ser una gran revolució realment, que al principi no va tenir gaire èxit, però després amb campanyes doncs van aconseguir trobar-li el toque. Ara m'estic congelant. Ai, mare de Déu, senyor. Ara no m'estic congelant? Ara sí que m'estic congelant. És que el problema està en que, com que vaig amb ordinadors que no són... Com que l'ordinador potent se m'ha quedat fotut, bueno, és lo que hi ha. Vale, pues això, que l'iPod després de 20 anys deixarà de produir-se. Només feu-me un favor. Quan se'm lagueja, en plan, quan se'm congela, també se'm congela l'àudio o només el vídeo? Jo crec que només es congela el vídeo, però per si acas, saps, no estigués fent el burro. Bé, que deixi de produir-se no vol dir que tots els estocs que hi hagin fabricat doncs els eliminin. Vol dir que totes les unitats restants, fins a quedar-se sense estoc, doncs això, seran... Ara no em surt la paraula. Seran venudes. A més, es diu que durant aquesta època s'han arribat a vendre fins a 450 milions d'iPods, és a dir, es pot arribar a pensar, es pot arribar a parlar de que realment ha tingut un bon impacte. Moltes gràcies, Laura, pel comentari que m'has donat, així que si confirmo que és només la imatge, seguim tirant i em sap greu, és el que hi ha. El pròxim cop intentaré modificar-ho d'una altra manera, però ara està una miqueta més xungo. Molt bé, família, seguim. Següent notícia que jo considero que és bastant interessant, en plan dins del que cap, no? Que és una notícia, en direm, biològica, vale? Una notícia en quant a la fauna, i és que una aranya, o sigui, s'ha descobert una aranya que utilitza una capa d'aire per submergir-se. És a dir, nosaltres sabem que els insectes, una gran majoria d'aquests, com per exemple les aranyes, no poden tocar l'aigua. Per exemple, una mosca quan toca l'aigua normalment s'ofega perquè després no pot reprendre el vol, perquè ens entenguem, no? Doncs aquesta aranya el que fa, per dir-ho d'una manera, és com que bufa sobre si mateixa i aconsegueix generar una capa d'aire amb la qual realment no arriba en cap moment a estar en contacte amb l'aigua i per tant pot arribar a submergir-se. És bastant boig, però si ho pensem així, doncs mola bastant perquè, no sé, la pròpia natura ens obre els ulls davant de possibles noves tecnologies o davant de possibles noves maneres de submergir-nos, etc. Aquesta aranya està coneguda pel nom... Un moment, perquè és que té un nom de l'hòstia. Coneguda pel nom Trecalea extensa i s'ubica normalment des de Mèxic fins a Panamà. Doncs això, la gràcia és veure com la natura evoluciona. Seguint per una altra notícia, que tampoc trobo que sigui superrellevant, però bueno, en certa manera sí. I és que s'estan fent estudis, s'estan fent evolucions molt, molt destacables davant del material que s'anomena gallium. Vale? Aquest, no sé si l'he pronunciat bé, però és un material que aquest gallium sobretot és molt interessant en quant a el metall líquid, ja que això podria transformar completament l'electrònica que se'n diu electrònica tova, per dir-ho així, vale? Soft electronics, no sé si la traducció seria tova, però aquesta electrònica és bastant interessant perquè és la que ens permet fer coses com dispositius plegables, flexibles, saps? D'aquests que pots moure. I això, en certa manera, és molt interessant pel futur, perquè, per exemple, si nosaltres estiguéssim corrent,
podríem tenir un dispositiu aquí al voltant del nostre braç que ens anés dient la distància recorreguda, podria tenir un mapa, etc. I per dur a terme això doncs, necessitem materials que puguin ser flexibles. I llavors es fixen amb el gàl·lium, que repeteixo, en forma de metall líquid per poder dur a terme aquestes funcions. I bé, això és tot, bàsicament. No totes les notícies, òbviament, perquè ara anem amb les que a mi m'han agradat més. Curiosament, les dues tenen a veure amb l'espai. La primera de totes és que per fi s'ha aconseguit fer una foto del forat negre que hi ha enmig de la galàxia, de la nostra galàxia, és a dir, de la Milky Way, que la gent diu, no? Aquest detall és bastant important pel simple fet de, primer, tota la implicació tecnològica que hi ha hagut, és que s'han utilitzat molts telescopis terrestres per poder enfocar en allà, i sobretot per recordar que aquest forat negre està a 55 milions d'anys llum, o sigui, llums, 55 milions d'anys llum, sí, ja ho dic bé. Clar, això també, si ho pensem una miqueta, és graciós perquè en realitat estem veient el forat negre de fa 55 milions d'anys, és a dir, no estem veient el forat negre d'ara, estem veient el forat negre de fa 55 milions d'anys. Això és bastant boig, o sigui, mola. I això va una miqueta concatenat amb allò que el 2019 va sortir aquella notícia del primer forat negre mai fotografiat. Màgic, ens entenem? Brutal. A mi em sembla, són petits detalls molt guapos. A més, això ho faré per les pròximes edicions de quan expliqui notícies i tal. Intentaré veure de com es fa per compartir pantalla i aquests temes, perquè ara seria guai, saps? Veure la imatge, però realment és interessant perquè es veu com al voltant hi ha llum i al mig és pura foscor. I és que aquell mig és el forat negre. I és que pesa tant, el forat negre pesa tant, que inclús la llum es queda atrapada. És a dir, que la llum no s'escapa. És una barbaritat. Jo ho trobo bastant fort, la veritat. Seguint amb tot el tema de l'espai, ve una notícia, que justament he penjat un TikTok ara, sobre un TikTok, que hi ha gent que li molesta la pronunciació, i és que aconsegueixen fer créixer una planta, vale, per primer cop en sol lunar, per dir-ho així. Espera, abans que res, tenim un missatge aquí sobre la notícia d'abans que diu: quins són els efectes que fan notar la presència d'un forat negre? No entenc exactament a què és el que et refereixes, és a dir, quins són els efectes que fan notar la presència d'un forat negre? Home, doncs, primer de tot veus un forat negre quan hi ha un ar de llum al seu voltant, perquè clar, és bona la pregunta en realitat, si és com l'estic entenent, no? Però si tu mires a l'espai, clar, l'espai és negre, és que no hi ha llum quasi, no? Llavors, si tu mires la manera de trobar un forat negre és veient com un arc de llum, que no és llum normal, és com si fos un sol, ens entenem? És com si fossin sols allà al voltant, vale? Que no són sols, tampoc, però llum molt potent, lumínica, vale? I al mig, res, foscor. Clar, no existeix ningú element que per la vora sigui lumínica, element en quant a planetes, sols i tal, i pel mig sigui completament fosc, ens entenem? Això és el que ens determina que hi ha un forat negre. I és el que està dient ara, és a dir, si no hi ha fotos ni res, com saps que hi ha un? Doncs per això, perquè quan mires el telescopi veus la llum al voltant. Primer de tot tenen unes teoritzacions fetes, perquè ja es teoritzava que enmig de les galàxies hi havia un grandíssim forat negre, que és el que han aconseguit fer la foto. I, bueno, doncs això. Aquesta foto, per si la voleu buscar, podeu buscar a Google perfectament Sagittarius, es diu Sagittarius A, vale? El forat negre aquest, poses Sagittarius A, foto, i et surt. Espero que no et surti res d'astrologia, però Sagittarius A t'hauria de sortir. Continuem amb l'altra notícia que tinc jo. M'està preocupant una miqueta el meu pare perquè no arriba, bastant èpic, estem a 5 minuts de començar el podcast. Però bueno, èpic, la següent notícia, molt èpica. Aconsegueixen fer créixer una planta per primer cop en terra lunar. És a dir, això ho considero un pas bastant bo, perquè si en algun moment es parlava de tenir una atmosfera controlada a la Terra, a la Lluna, i etc., doncs és important que el primer pas sigui, per crear aquesta atmosfera, tenir tot un sistema de plantes o qualsevol altre tipus d'esdeveniment d'aquest estil, i també perquè
Esclar, si vol viure gent allà, d'alguna manera han d'aconseguir aliments, i aquests aliments, una gran manera d'aconseguir-los és mitjançant l'agricultura, no? Ara bé, tampoc us puc donar grans esperances, és a dir, és cert que ho aconsegueixen crear, però es veu molt clarament com la planta que fan créixer a la terra, perquè ens entenguem, no? Creix molt més saludablement, perquè ens entenguem entre cometes, que no pas la planta que podem trobar en terra lunar. Primer de tot, coses que s'han de detallar, no? Òbviament, la planta, o sigui, l'experiment no el van dur a terme a l'espai, és a dir, van agafar restos de la Lluna de les missions d'Apolo, o sigui, de fa un collon de temps, i van agafar aquesta de terra, que van tardar molt en què els hi deixessin, no? I la van posar a prova de plantes. També, dins de la Terra, no ho van fer, repeteixo, no és un experiment que es dugués a terme a l'espai. Següent, quina planta van fer servir? Això també és interessant. Van fer servir una planta que s'anomena, que la tinc aquí apuntada, Thale cres, vale? Típic nom grec, que no em sé la pronunciació, però bueno, quina és la gràcia d'aquesta planta? I és que aquesta planta la tenen molt detallada, és a dir, saben perfectament com es comporta, el seu model genètic, etc. Sí, pensava que era el meu pare, però no. De fet, m'haureu de perdonar un moment, un segon. Uipa! Que havia de treure la pany del clau, perquè si no, el pobre no pot entrar. Repeteixo. Molt fàcilment, vale? Molt ràpidament. És una planta que saben perfectament el seu mapa genètic, és a dir, també poden arribar a modificar la seva genètica, si són capaços, no? Per fer que pugui créixer en un entorn una miqueta més difícil, com ara ve ser la Terra lunar. El que passa és que, igualment, va ser complicat, o sigui, no ens mentirem. Va ser molt complicat i si poseu les dues fotos, de fet, molt possiblement pengi un altre TikTok respecte a això i veureu com clarament... No, és el TikTok que he penjat, es veu la foto clarament amb la Terra de terra i amb la Terra de la Lluna i és que no hi ha comparació. No hi ha comparació, però és un petit pas, així com deia Neil Armstrong, ¿no? Es un pequeño paso para el hombre, un gran paso para la humanidad. Aquí està. És el començament de grans coses, no? I per últim, per matar una miqueta més aquest temps, he vist una última notícia, la tinc aquí en el meu ordinador que tinc a l'esquerra que no veieu, així que està bé. Influencer tu. I bàsicament no m'ha donat temps a llegir-me bé la notícia, així que només podrem parlar del titular, no? Però el titular diu que es creu molt fermament que neutrinos, que no és el mateix que neutrons, ¿vale? Neutrinos de molta alta energia poden venir generats per forats negres... O sigui, és bastant loca, la notícia. Poden venir generats per forats negres que aquests destrueixen estrelles. És a dir, un forat negre és tan totxo, absorbeix tant, que pot arribar a absorbir una estrella també. I es considera que aquests neutrinos, que venen des de l'espai amb molta alta energia, són generats a causa de que aquest forat negre, a l'absorbir l'estrella, l'està trencant i al trencar-la enviar aquests neutrinos dispersos en tot l'espai que coneixem, no? Doncs bé, això són totes les notícies que tenia preparades per avui. Faig un petit repàs de titulars, bàsicament. Després de 20 anys, iPod deixarà de produir-se. Una notícia més o menys biològica, és a dir, que una aranya utilitza una capa d'aire per submergir-se. L'altra notícia era més una notícia de materials, que és a dir, que deia Gallium, el metall líquid que podria transformar l'electrònica tova, en anglès seria soft electronics, no sé com traduir-ho millor. Número 4 és la notícia de que aconsegueixen fer una foto del forat negre Sagittarius A, que és el que tenim al mig de la nostra galàxia, de la Milky Way, Via Làctea. 5, notícia número 5, és que aconsegueixen fer créixer una planta per primer cop en terra lunar. Repeteixo, aquest fet és molt històric, és a dir, mai s'havia aconseguit i per primer cop a la història, que nosaltres coneixem, és a dir, la història, s'ha aconseguit fer créixer una planta a la Lluna. I número 6, aquesta última que us acabo d'explicar sobre els neutrinos i etc. Actualment, ara mateix,
està entrant el jefe per la porta i ara serà el moment en el que queda 1 minut per començar el podcast i llavors doncs bé, començarem explicant el tema que ens pertoca, no? Que el tema que ens pertoca és consells per allargar la vida del nostre cotxe.